Té la paraula Vicent Tornero. Bé, bona vesprada a totes i tots. En certa manera ens vam adelantar un poc en el plenari anterior perquè li vam preguntar al regidor què es pensava fer en els diners des que parlava que s'havien estalviat. En primer lloc, deixar constància que, com ja ens passa també en els pressupostos, hem tingut una participació nul·la en la proposta, en una proposta d'inversió de més d'1,5 milió d'euros. Una proposta que el mes de març, com ja hem dit, ja li vam preguntar al regidor, ja ens va dir que hi havia prevista una possible inversió i de la que no se'ns ha informat fins que estava la proposta feta. Dit això, sabem que és l'habitual, que l'oposició no participa en la presa de decisions, però en aquest cas també és així. Bé, també destacar que ens resulta estrany que fa un mes es treia pit per la capacitat d'estalvi i ara s'entrau per la capacitat d'inversió. És un poc missatges, en certa manera, un poc contradictoris, que van variant d'un mes a l'altre i que un poc s'ha de saber en quina direcció crec que es camina. A nosaltres ja li anticipem que ens representa més aquesta segona part, la d'invertir en allò que es necessita i invertir els recursos des que disposa l'Ajuntament. Una altra cosa és si invertiríem en el mateix en què s'invertís en aquesta proposta. Aquesta vesprada precisament m'ha passat conversant amb el regidor d'Esports que parlàvem de que a voltes si no coneixes, si no estàs en la discussió sobre les prioritats és difícil després tindre un posicionament clar i és un poc també el que ens passa així. El no haver estat en la participació en la discussió ens dificulta un poquet el vot. Però com hem dit, des de Reiniciant Canal sempre hem apostat i apostem, evidentment, perquè s'invertisca en el poble i en la nostra gent tots els recursos disponibles i que siga possible, evidentment. Per tant, d'inici ja li anticipem que no anem a mostrar-nos contraris a la inversió. Sí que voldríem fer una sèrie de preguntes al respecte i si les faig totes de cop o te les faig una a una... Com preferisques? Totes? Vinga. La primera és que se'ns va dir en el plenari que es farien totes les inversions en l'apartat d'inversions financerament sostenibles. En la proposta no totes són aixina i volíem saber la raó d'això. L'altra és que se'ns explicara breument per què s'han anat acumulant tants pagaments del cànon de residus, que arribem a 600.000 euros que s'han de pagar ara. També hem vist un informe d'intervenció del 27 de març, si no estem equivocats, en el que es recomana no fer una inversió major de 221.000 euros, si no ens equivoquem, i si és així, per què no s'ha fet cas d'aquest informe? I per últim, si en cas de portar-se endavant aquesta inversió, què podria suposar per al curs 2018? En quina situació quedaria la regla de gasto, l'estabilitat pressupostària, si suposaria en algun cas la disminució del pressupost del 2018 o un augment de la necessitat de recaptar i, per tant, l'increment d'impostos, què podria suposar? Gràcies. Bé, jo la veritat és que agraïs al company la capacitat que pensa que tinc perquè em fa unes preguntes que són més per a l'interventor que per a mi. No, t'ho dic en carinyo, ja ho saps. A veure, intentaré respondre en l'ajuda de Vicente a totes les preguntes que em fas. Primer dir-te, a veure, quan no traguem pit sobre la capacitat d'estalvi, jo penso que l'esforç conjunt de l'equip de govern en la resta del poble de Canals el que ha de fer possible és que Canals tingui una situació econòmica que molts altres pobles vulgueren i que no ha creat aquest equip de govern a soles, que també és evident que ve d'anys enrere. Jo crec que tots els 17 i els 14.000 habitants de Canals deuen de treure pit de no tindre cap de deute bancari. És un tema que jo crec que tots hem d'estar d'acord. Dit això, crec que tampoc no hi ha un canvi de criteri en voler tindre un estalvi que després, evidentment, empleem en 26 projectes, que és el que configura la proposta de modificació de crèdits. Dit tot això, a veure, les inversions financerament sostenibles, per què no són totes les inversions? Doncs perquè hi ha un total de 913.000 euros que pensem que són inversions
que en el projecte de pressupost no van tindre la cabuda necessària o no van tindre la capacitat inversora suficient i que ara mateixa en el remanent de tesoreria que disposem hem vist que és possible fer. Hi ha elements importants com és, per exemple, la substitució del compressor de l'equip d'aire condicionat del mercat, que per quantia no ho és, però sí que millorarà molt concretament a un aspecte molt important del nostre poble com és el mercat interior. Després podria parlar-te molt del pavelló, la reforma i rehabilitació, és a dir, donar una eixida a un problema que tinguem, que és que no tinguem un ascensor en el pavelló municipal. Per tant, són matèries, com he dit abans, molt concretes, inversions molt concretes, que la més important és la del cànon, que ara parlaré d'ella, però que les demés no superen els 30-40.000 i la majoria són de 10-15.000 euros, però que van a donar una solució molt concreta a aspectes molt concrets del nostre poble. No tot és inversió financerament sostenible perquè la llei estableix què és inversió financerament i què no és. Per tant, com hem vist que podíem donar-li solució a problemes que en el pressupost no van poder, doncs hem pensat que aquestes solucions se poden donar en aquesta modificació de crèdit. En això també t'intento respondre a lo que era la tercera pregunta, que n'hi havia un informe, o n'hi ha un informe del senyor interventor que recomanava que no se fera una inversió superior a 221. Evidentment, l'equip de govern i més este regidor li fa molt de cas a el que diu el senyor interventor, com no. Però també és veritat que la situació en la que queda després d'aquest remanent de tesoreria, l'Ajuntament continua complint la regla de gasto, la sostenibilitat financera i l'altra és, don Vicente, i la capacitat de financiació. Per tant, com continuem complint tots els requisits que Montoro ens ve exigint, i a més, jo crec que en això reiniciem estaran nosaltres. Com pareix ser que Montoro està donant-se compte, quan dic Montoro dic el govern central està donant-se compte de que l'asfíxia financera a la que ha sotmès a les entitats locals és inassumible ja, que no pot mantenir aquest nivell d'asfíxia financera i econòmica, doncs evidentment entenguem que va ser més laxo en el compliment de certes regles, perquè si no un poble com Canals que està fent els deures veuria perjudicat justament per fer els deures. Com quedarem al 2018? Les previsions que tinguem des del departament continuen sent la de compliment de tota la normativa i de fet en el dia a dia està fent-se, i jo crec que un element o un índex molt visible és el període medio de pago, el període medio de pagament que estem complint a pràcticament 15 dies per baix de lo que marca la llei. Per tant, l'índex de referència més immediat és bo. De totes maneres, ja dic que hem sigut cautelosos perquè 672.000 euros són per al cànon de la Confederació. Per què és tan elevat? Perquè la Confederació marca uns cànons molt elevats, perquè n'hi ha hagut sentències condenatòries prou elevades d'anys anteriors, de legislatures passades, i per tant el que ens fa és justament treballar en cautela i treballar amb molta cura per a evitar que ara ens puguem tindre una alegria i d'ací uns mesos tindre una pena. Jo crec que haguem de confiar, i jo sé que Reiniciem ho farà, en l'equip d'intervenció, que està treballant molt bé des de ja fa molts anys, i la veritat és que aquesta proposta es fa de forma seriosa i per a que en el futur no tinguem cada sobresalto econòmic a l'Ajuntament. T'ha contestat a tot? Quasi. Vols acabar? Perdona. Bueno, simplement destacar que la proposta no és de l'interventor, la proposta és política. Jo no estic totalment d'acord en el bon treball d'intervenció, però la proposta que n'hi ha damunt la taula és política. Bueno, esperem que, com ha dit, sobretot el del 2018 no suposa cap disminució del pressupost ni cap variació. I bueno, com li he dit, no anàvem a estar en contra i de fet el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Sí que volíem deixar clares algunes consideracions, com hem dit,
la nul·la participació en aquesta proposta que creiem important, de la qual fa que no ens sentim del tot partíceps i que podríem, possiblement per això mateixa, per la no participació, no estar d'acord en algunes de les inversions, que esperem que, com s'ha dit, siguin favorables i repercutisquen positivament en la nostra gent, però votarem a favor, sobretot perquè, com hem dit també, creiem que els recursos que es tenen disponibles s'han de posar a disposició de la nostra gent i que s'ha d'afavorir l'autonomia municipal i, per tant, ens mostrarem a favor.